L'Escola d'Art Superior i Disseny d'Alcoi prepara un nou curs amb importants novetats. Totes aquestes hem volgut conèixer-les de la mà del seu director, Eduard Corbí. El disseny és un dels mecanismes claus per harmonitzar el que és innovació, el que és resposta al gust, a les tendències, als mercats, el que és produir coses ja en clave de sostenibilitat, el que és qualificar el que està fent-se. I en aquest sentit, el paper que estan jugant les empreses, totes estan fent un esforç tremendo en aquesta direcció, i el paper que podem jugar nosaltres i aquesta concurrència canalitzant aquests talents, aquestes persones que tenen aquesta capacitat de ser creatives, és una contribució substancial a lo que és el repte de la nostra societat. La novetat més important per al curs 2018-2019 és la incorporació del màster en disseny paramètric. Anem a començar a desenvolupar màsters. El primer màster és el de disseny paramètric, que és un camp que té molta importància i interès per a l'àmbit del disseny avançat i per a l'empresa, perquè afavoreix el que és la producció digitalitzada. En aquests moments, quasi tots els àmbits de la producció, des de l'àmbit de produir objectes, el textil, la moda, el calcer, el mobiliari, en fi, gairebé tots els àmbits de producció s'han robotitzat, i entonces la introducció de softwares que permetixen un disseny que respon a uns paràmetres i que és capaç de generar variances i sobretot produir després una fabricació completament digitalitzada en quant que es pot programar i es pot introduir de sistemes productius robotitzats, és un àmbit vital, diríem actual, i que obri el futur immediat. El disseny podem veure que està present en quasi qualsevol sector productiu, com podem veure, tenim una molt bona relació en Tutto Piccolo, empresa d'ací de les nostres comarques. És important, no?, que l'escola d'art estigui relacionada amb les empreses de l'entorn, no? Sí, l'escola d'art ja té una trajectòria en relació directa en empreses. En aquests moments anem a impulsar una ampliació i una profundització d'aquesta relació, perquè entenem que les empreses i nosaltres tenim uns marcs comuns, que seria desenvolupar projectes demostratius, realitzar un àmbit de creació que obliga a les empreses i al disseny el que són descobriments, desenvolupaments que tenen que veure en les demandes del mercat, en les dinàmiques en què les nostres empreses estan implicades en la competència internacional. I per al curs vinent, encara no és confirmació oficial, però potser hi ha gent estudis de fotografia també a l'escola d'Alcoi, no? Sí, nosaltres hem sol·licitat la implantació d'un cicle superior de fotografia. És un àmbit molt interessant i només podem fer arribar a tots els ciutadans que estiguin interessats el que es posen en contacte en el centre, perquè estem a l'espera de que ens confirmi el que puguem desenvolupar aquest curs que ve. Com a director ens agradaria que ens contara quins termines de matriculació hi ha i també enviar un missatge per a aquells potser futurs dissenyadors que estiguin pensant en cursar els seus estudis ací a Alcoi. És el dia 31 quan es fa la prova. Aquesta prova de maduresa dona accés a persones que no tenen un itinerari, diríem, estrictament acadèmic, poder entrar en una xarxa superior. Aquest és el plantejament, és una prova de maduresa. Després, el dia 11 de juny, fem una prova específica, unes proves específiques que ja són d'especialitat. En aquest moment estem oferint 11 especialitats, possiblement som un dels centres a nivell de l'Estat que més oferta té, de les quals 5 són d'ensenyança superior, de l'àmbit gràfic, de l'àmbit de moda, d'interiorisme, de producte, i un itinerari que tenim
és de il·lustració del producte. I després tenim uns cicles superiors que també responen a aquestes famílies. I més enllà, el que sí que vull fer arribar, no?, a tots aquells aquelles persones que realment tinguin vocació per l'àmbit del disseny, per la creació, perquè tinguin aquest talent, que l'escola ofereix un lloc especial, un lloc, un clima que pot potenciar la seva capacitat creativa,